Avui parlem de Ripollès, que és l'essència viva d'un geni. Juan Ripollès, millor dit, Juan García Ripollès, més conegut com a Ripo, va néixer en Alzira en l'any 1932. Des d'entonces ha viscut molt intensament en la passió de l'art, per cada un dels seus poros de la pell. El seu mocador en el cap i el romer entre les dents no eren simple estètica, eren el símbol de la seva autenticitat, el seu amor per la terra, el seu compromís en la vida senzilla i lliure, encara que en la seva infància molt prompte el va portar a Castelló, el seu nom va quedar sempre lligat a la seva memòria per Alzira. Un artista inclassificable, autodidacta, de ànima i explorador incansable, sobretot en la bellesa. Ripollès ha deixat una huella, jo crec que per el temps, en la història de l'art contemporani. Des de 1958, artistes i creadors han comptat i han compartit les seues obres en un recorregut internacional. Com dia Juan García Ripollès, les seues obres són sempre vibrants i plenes de color. Ha reconegut mig món, des d'Amsterdam, Madrid, París, València, Düsseldorf, Barcelona, Nova York, Alacant, Estocolm, Múnich, Ginebra, Miami, sobretot també Sevilla, Castelló, Granada, Berlín, Colònia, Villarreal, Salou, Múnich, Palma de Mallorca, Marbella, Sant-Tropez, la Vall d'Albaida, la Ciutat de Mèxic, els Països Baixos, Chicago, Logroño, Brussel·les, Castelló de la Plana, Basilea i, com no, Alzira. En Alzira va exposar fa poc de temps en la Casa de la Cultura i també. Aquestes són només algunes de les ciutats que han acollit aquest esforç cultural de Ripollès. En total ha realitzat 98 exposicions, cada una un enfocament, com jo deia, únic, però totes elles en l'objectiu d'acostar l'art al públic divers, un públic divers i sobretot global. Aquestes exposicions no sols han permès que les seues obres artístiques de les diferents disciplines en les que ell actua arriben a noves audiències, sinó també que han contribuït a l'intercanvi cultural i artístic entre diferents regions i països. No n'hi ha galeria o exposició on el seu estil lliure, vitalista, no hagi despertat moltíssimes emocions. Ripollès, que al desembre del 2005 va rebre la insígnia d'or de la ciutat d'Alzira. Sobretot, ell sempre ha assegurat que sent una gran il·lusió per exposar en la seva ciutat natal, i ho va fer fa poquet en el Museu Municipal. A més, compta en dues obres de les seues, El plaer de viure i la Ude Alzira. Va tindre un gest en la Ude Alzira molt especial, que va ser regalar unes làmines para que esta deportiva poguera ficar-les a la venda i així poder tindre diners per a desenvolupar la seva activitat del deport del futbol. Un gest que reafirma el seu vínculo emocional amb la ciutat que el va veure néixer i que ell acull sempre en orgull quan es visita en sa casa. Però el seu llegat no és només plàstic, també és humà, social i profundament emocional. Un gest senzill de Ripollès, però carregat d'afecte, de justícia i especialment d'història, el que té sempre en Alzira. Perquè Ripo, el beat, com el va batejar Manuel Vicent en la seva novel·la, representa molt més que un artista. És un símbol de llibertat, d'imaginació sense límits, sense lligats, de fidelitat en ell mateix. I aquest mateix any que la ciutat d'Alzira li va donar la insígnia, va tindre el plaer de viure una obra que resumeix la seva filosofia,
viure amb goig, amb intensitat, amb tendresa. Ixe espírit queda plasmat sempre en cada escultura, en cada llaç, en cada traçat i en cada paraula que Ripollès sempre pronuncia quan té l'ocasió de visitar els alzirenys. Ripollès no va necessitar acadèmies per a consagrar-se. Tampoc va buscar mai l'aplaudiment, aquest aplaudiment fàcil que busquen a vegades els artistes. La seva carrera es va forjar entre la intuïció i la rebeldia, entre la innocència i el geni, aquest geni que té Ripollès. Avui, als seus més de 90 anys, aquesta figura de Ripollès continua sent el far per a molts joves creadors i és un referent ineludible de l'art espanyol. Viu, com tots sabeu, en el Mas de Flors, a Castelló, on allí continua encara fent la seva obra, recreant-se, expandint-se encara molt més com una flama de llum. Però la seva real està en Alzira, on tot va començar, on va néixer i on pràcticament va estar així als 4 anys. El carrer que porta el seu nom no sols honra a l'artista, sinó a un home que ha sabut viure amb l'art i que ha fet de l'art la seva manera d'estar en el món. Per això, des de l'Associació de Comunicació d'Alzira volem dir que Juan García Ripollès, o Ripo, com tots el coneguem, és un artista que sempre serà d'Alzira i és un artista que sempre el recordarem. Les seues obres vanguardistes, plenes de color, tenen sempre la seva huella, la huella de Juan García Ripollès.